Entrant en la plana estatal, el govern espanyol eliminarà la tercera tanca de Melilla de la frontera amb el Marroc. Ho ha anunciat avui el ministre de l'Interior, Fernando Grande Marlaska. Se suprimirà així una de les mesures aprovades pel govern de José Luis Rodríguez Zapatero durant la crisi de les tanques de l'any 2005. A més, es retiraran les concertines i s'elevarà l'alçada a les zones més vulnerables. Grande Marlaska ha dit que es pretén així millorar la seguretat, però també ha dit de forma més humana. La tanca, a més, modernitzarà el circuit tancat de televisió actual, hi haurà càmeres tèrmiques i s'instal·larà fibra òptica. El ministre ha destacat la baixada, a més, d'entrades irregulars a Espanya el mes de febrer, que han estat al voltant d'un 18%.